Hola, tritons! Hola, granotes! Com esteu? Nosaltres estem molt bé, desitjant tornar-vos a veure, o si fer-vos un bon atxutxon, perquè tenim moltes ganes d'abraçar-vos i d'estar amb vosaltres. Però mentrestant no podem abraçar-vos, anem a treballar una miqueta, vale? Anem a fer càlcul mental. Us en recordeu que ho fèiem a la classe i us fèiem unes preguntes que havíeu de pensar molt i molt i molt? Que ens hem de concentrar i pensar? Sí? Doncs vinga, jo us aniré fent les preguntes i vosaltres les haureu d'anar anotant en aquella graella que teniu, vale? Abans de fer l'operació heu de pensar si hem de sumar o hem de restar, si hem d'afegir o hem de treure per no equivocar-nos. I hem d'estar molt i molt concentrats. Esteu preparats? Esteu a punt? Doncs va, comencem. Primera pregunta. La Dolors té 4 galetes i se'n menja 3. Quantes galetes li queden? Vinga, anoteu a la graella. Segona pregunta. En farem 10, Anem per la segona. Jo he fet 5 gelats i la meva germana també n'ha fet 5. Quants n'hem fet entre totes dues? Penseu. Pregunta número 3. Dilluns vaig guanyar 5 medalles i dissabte vaig perdre 4. Quantes medalles vaig guanyar entre tots 2 dies? Pregunta número 4. Tinc 9 olives. Si me'n menjo 5, quantes me'n quedaran? Ja anem per la pregunta número 5. Quan és la meitat de 8 taronges? Vinga, som-hi! Anem per les 6. Quantes orelles tenen 4 gossos? Pregunta número 7. Ahir a la tarda vam fer 6 dibuixos i avui n'hem fet 3. Quants dibuixos hem fet entre ahir i avui?
Pregunta número 8. Ahir em vaig menjar 3 croquetes. Ja sabeu que a mi m'agraden molt les croquetes. Doncs ahir em vaig menjar 3 croquetes. I avui m'he menjat 4. Quantes n'he menjat entre tots 2 dies? Vinga, que això ja s'acaba. Queden 2 només. Aquesta és la pregunta número 9. Si has de fer 6 feines i ja n'has fet 4, quantes feines et queden per fer? I la última, la número 10. Penseu, que aquesta és una mica més difícil. Quan és la meitat de 6 pastissos? Molt bé, tritons, granotes, ja ho teniu. Si alguna no l'heu entès o no us ha donat temps a contestar, podeu tornar a sentir el vídeo, no passa res. Vale? Però sobretot no feu servir material, espero que l'hagueu fet tot amb el cap. Que us estimem molt i ja us ho he dit, us trobem molt a faltar, però ho esteu fent superbé. Felicitats als tritons i a les granotes. Una abraçada gegant. Seguiu així.